Les altres dues opcions podrien ser propostes de noms de club, perquè són noms associats a la història del poble, però evidentment la resposta correcta era el Tira tu davant. Aielo precisament va celebrar el passat cap de setmana la seva volta a peu, també vam estar en la 10 car Rotari d'Elx en a córrer. Anem ara de carreres. Aielo de Malferit és una població coneguda més enllà de les nostres fronteres. Va veure créixer un dels més grans, Nino Bravo, i reivindica que la Coca-Cola va ser creada així. Cultura, gastronomia i també esport. Avui correm la 7a volta a peu d'Aielo de Malferit. Arribava la quarta prova del circuit de la Vall d'Albaida en un dia assenyalat pels valencianistes, però tot i això va rebre més de 550 participants que l'afrontàvem amb la motivació ben alta. De categoria un poc d'aire, però bueno, l'afrontarem a bon oratge i no crec que ens moleste molt. I tinc molta il·lusió perquè així naixent Nino Bravo i m'agradava molt. He anat puntuant perquè soc veterano dels últims ja, 56 anys, entonces acabar-la soles ja. Veient els altres com se'n van, en quan fa 20 anys darrere, jo era dels primers. Fa 72 anys que corre. Ulleres, gorra i a combatre la calor, que quasi feia innecessari l'escalfament, però que animava a tots a fer pinya en un dia especial. Suposa això, un dia de festa, no? Un dia a córrer, esport, saludable i res, gaudir. Plans de carrera preparats i moment d'anar-se'n a meta, perquè molt puntual començava la cursa a les 6 en punt de la vesprada. La carrera, que donava 2 voltes al recorregut, s'endinsava pels carrers d'Aielo i en la primera volta ja comandaven Alberto López en categoria masculina i Irene Llario en la femenina. Aprofitant del comboi de tot el poble, les festeres treien profit. Donem fruta, beguda, i allí nosaltres venem, així ho recaudem per les nostres festes. I entre tanta festa apareixia Alberto López, que es proclamà campió en un temps de 27 minuts i 39 segons. Al ser mi casa era una fecha que tenía marcada y siempre me gusta correr mucho, sobre todo pues por el ambiente, te conoce mucho más la gente. El pòdium quedava format per l'atleta local Ferran Beldà, segon, i Fran de la Insúa, que va ser tercer. En 35 minuts i 28 segons arribava la campiona femenina, Irene Llario. Pues esta carrera ya la vaig fer antes de la pandèmia, sabia el circuit, sé com estava més o menys en ritme, perquè al final entrenes i saps el que pots fer i el que no pots fer, i m'he basat en això i així bé. Creuar la meta sempre és un regal, encara que coste minuts de patiment, però els companys sempre ajuden a disfrutar del moment i fer les valoracions. Pues, a veure, ja feia temps que no hi a córrer i un poc cansat, però molt bé, molt xulo. La veritat és que va ser de les primeres del circuit, vaig agarrant ja el ritme que esperava. És una de les curses més agradables que n'hi ha. De jove venia molt de festa i tinc un poquet de carinyo, sí. La veritat que ha sigut una carrera bonica perquè ja va molta gent i el temps ha respectat, però l'aire en alguna costereta s'ha fet costera amunt, molt difícil. Però tot sacrifici és bo, perquè ajuntar tants esportistes dona vida als pobles. Era un plaer veure la gent com coneix el nostre territori, com és partícip i realment com mobilitzem els pobles en despoblació, pobles que necessiten moviment, i com és de fonamental aquest tipus d'events per a que dinamitzar els pobles. Allà on hi hagi carreres com la d'Aielo hi haurà sempre alegria.